que plores y calles y brindes para Ules Dona. Són les milcares d'Eva Gómez. D'estil eclèctic i personal, la seva música és un còctel de blues, folk, flamenc i unes quantes gotes de rumba. Melodies que al seu segon àlbum, El cel i les formes del vent, acompanya d'una lletra escrita en valencià. La meva llengua materna és valencià i tenia moltes ganes. En l'anterior disc hi havia una cançoneta que ja era en valencià i com que m'avenia molt. La seva música parla de la natura, l'amor i les causes socials. De formació autodidacta va començar a escriure cançons amb només 13 anys i ben prompte familiars i amics aplaudiren el talent d'esta jove d'Almenara. M'agrada des del clàssic de tots els temps, passant per Zeppelin, Deep Purple, música rockera. El cel i les formes del vent eixirà a la venda l'any que ve i Eva només creu els dits perquè la resposta del públic li corresponga. Mirar a la gent als ulls, cantar-li les meves cançons i que aquestes persones disfruten i tinguin una empatia especial amb tu. Això per a mi és el premi total.